Dins dels pressupostos participatius, toca presentar les inversions guanyadores del que ha sigut el quart certamen. Volem començar agraint als nostres veïns i veïnes que hi han participat, ja sigui fent propostes o sigui votant. Aquest certamen ha batut rècords. Hem aconseguit que 376 persones votin i es van fer 71 propostes que finalment es van agrupar en 23 per ser votades. Creiem que escoltar la població, que tenir en compte les seues propostes ajuden a governar i ajuden a saber quines són les prioritats dels nostres veïns. Finalitzades les votacions i un cop fet el recompte, la proposta més votada i, per tant, la proposta guanyadora d'aquesta quarta edició de Pressupostos Participatius de Torrefarrera 2021 és l'ampliació de jocs del parc del passatge del parc, col·locant tobogans de tub, una tirolina, estructura d'equilibris, un gronxador, un llit elàstic i bancs. Aquesta proposta ha rebut 112 vots dels 974 vots vàlids emesos d'entre el 15 de gener i el 23 de gener. S'ha votat tant telemàticament com presencialment. La proposta té un cost aproximadament d'uns 55.000 euros que pertanyen a la partida del pressupost municipal d'inversions 2021. Per a la regidoria d'infància de l'Ajuntament de Torrefarrera, l'elecció de l'ampliació del parc del passatge del parc ha estat una excel·lent oportunitat per tal de millorar un dels espais de lleure de la canalla del poble i d'aquesta manera fer que aquest espai sigui més atractiu per a ells. Cal recordar les millores que ja s'han fet al pati de l'Escola La Creu, com per exemple posar els tendals, el paviment de cautxú, que tot això ha sigut gràcies als vots de la ciutadania de les anteriors edicions dels pressupostos participatius. A Torrefarrera vam ser i som pioners en la participació. I aquesta forma de prendre decisions ja abasta aspectes com el Festival Street Art o la tria de pubilles i hereus de la Festa Major i properament també amb l'elecció del nom que ha de portar la nostra biblioteca municipal. Gràcies a tothom el que ho ha fet possible per ajudar-nos a millorar Torrefarrera.